espera, que çò que ven a marcar són donc els objectius que la pròpia reserva cerca seguint les directrius de la UNESCO e atau que també, com a tot el procés, s'hec d'acord també amb els propis ajuntaments e MEDES, doncs s'elevec ad aguest Consell de Bailes entara sua aprovació. Ara el que haríem seria el darrer pas, que seria l'aprovació per part del plen d'aguest pla. Sí, estem d'acord. Sabem que els bailes hi participen i que hi hagi coneixement. D'acord, doncs passaríem a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Força gràcies. Ara passaríem al punt número 6. Abans de dar l'inici, li passaria la paraula a la secretària general. Bon dia a tots. Només indicar que hi ha un error material al títol d'aquest punt número 6 que evidencia, si s'evidencia aquest error amb el cos del mateix contingut de la proposta d'acord que es va remetre, aleshores, si ho tenen a bé, es farà la correcció de l'error al certificat de l'acta corresponent. D'acord, gràcies. Aquest punt, com vostès saben, és de l'aprovació de la norma que regula l'elecció i nomenament de les persones representantes del personal voluntari del cos de pompiers d'Aran. Dempús de la creació del cos, d'Artur de 2 anys, hagués un espaci que demorava encara pendent entre aquest col·lectiu voluntari pogués també començar a treballar d'una forma més organitzada i hi hagués aquesta elecció de representants que siguin les encomanades de la gestió i de la relació directa del col·lectiu amb el propi cos i en aquest cas el Consell General d'Aran. Com vostès veuen en aquesta norma, se parla de l'elecció i nomenament de les persones representantes, dels principis generals del procediment d'eleccions, de la promoció d'eleccions i el cens electoral que s'ha d'elaborar, així també cal rebrembar que s'ha tot el procés de regularització del personal voluntari, per tant ara el llistat és perfectament definit, el procediment electoral, el nomenament, les substitucions i convocatòria, l'empús de reclamacions o impugnacions. Demà el que hem, com a digui, era un pas més en l'ordenació i regulació del cos de pompiers voluntaris. Per un costat, en recull ensenyar l'esperit que ha també portat als pompiers d'Aran en que a dia d'avui, i després també adaptar a la nova realitat amb el nou model de gestió d'emergències i definir també el paper dels pompiers i pompieres voluntaris l'agents del cos. Molt bé, estem d'acord. D'acord, doncs passaríem a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Força gràcies. El punt número 7 és el nomenament de procedits de representants del Consell General d'Aran en òrgans col·legiats i la competència dels quals correspon al plen del Consell General d'Aran. En aquest cas seria el nomenament dels membres de la Comissió de Seguiment del Traspàs de Salut i de la Comissió de Seguiment de Drets Socials, en dues comissions bilaterals del Consell Generalitat, on és la substitució de la gerència per actuar el gerent que, com vostès saben, ha iniciat el seu treball en les darreres setmanes. D'acord. Molt bé, passam al punt d'informació de govern. Així informar les dues qüestions, des que penso que també són a cas, en tot cas també aprofitar de l'audiència que pugui estar connectada. Per un costat, saben vostès que des del Govern d'Aran hem iniciat tota la ronda de contactes en els pobles de la Val d'Aran amb dos objectius. Un d'ells és apropar els veïns i veïnes de la Val d'Aran el treball que s'ha mis a terme des del Consell General d'Aran i de la gestió del govern a l'entorn de tots els airaus en els que hi ha competències i, per tant, s'ha d'haver un exercici de transparència, d'explicar el que hem, i per l'altre costat, tant o més important, ballar l'oportunitat a la població també de que pugui expressar la seva opinió, la seva
les sues discrepàncies, queixes o valoracions respecte d'aquest treball o dubtes que puguen haver en cada un dels pobles de manera més concreta. Per tant, intentar també l'agents que certament les portes del Consell General d'Aran són obertes en tothom, doncs apropar-nos un xunyau més al carrer que la gent pugui haver aquest contacte directe amb el govern. Hem ja dues trobades, una en Betlem i l'altra en Garòs. Avui la trobada en un poble dels Bordes de Nous Begús a Ru. A taunarament, al llarg de les properes 10 setmanes, intentar, com a digui, apropar-nos a la ciutadania. Paral·lelament, també, les 5 SOS respecte del projecte, del procés de participació Aran 2030, que vostès remembraran, se met en marxa en 2020, en tot demanar a la ciutadania aranesa com s'imagineu era Val d'Aran de 2030. Se met en marxa en ple confinament de Covid. Aquí hi participaren en aquest procés més de 200 persones. Se generaren 7 grups de treball i la gent que hi participa priorisèc diversos temes que pensaven que eren els de més urgent començar a treballar. A tour de tot això, hi gestiren qüestions relacionades amb el talent i la formació, amb les noves tecnologies, amb els servicis a les persones, amb la cultura, amb l'esport, amb l'economia verda i amb l'agroalimentació. El resultat de tot això, el Consell General d'Aran, pendent aquests darrers 5 anys, ha creat la idea d'innovació del Consell General d'Aran, que ha permetut que el 88% de les prepauses que gestiren d'aquests grups de treball inicials s'hagin materialitzat en projectes del propi Consell General d'Aran. El que vam és, per 10 dies, publicar tota aquesta informació, que hi ha força contingut, entrar a iniciar paral·lelament també la 12a fase d'aquest pla, en què a 2030, en què tornem a obrir aquest procés participatiu a l'entorn d'aquestes temàtiques o de dautes que la ciutadania consideri que siguin interessants. És veritat que en 5 anys el món ha canviat i segurament hi haurà prioritats que són diferents, però en tot cas, com digui, l'agents d'aquesta voluntat de transparència i de participació amb la ciutadania d'obrirem aquesta 12a i darrera fase del projecte Aran Acció 2030. En què així, en tot cas, les qüestions referents a la informació de govern, passaríem al punt número 9, que seria d'AES d'urgència, que penso que no n'hi ha cap de registrat, passam al punt número 10 de pregs i demanes, i li passaria la paraula al grup de Convergència Aranesa. Bé, força gràcies. Avui dues qüestions. A veres, que és que ho comentem totes. La primera era social, línia de subvenció que s'ha escrit als ajuntaments, seria d'inventariar els camins. La demana era si se va des del Consell o cada ajuntament que acabi. Era alta i que s'han rebut queixes, tant oral, escrit com per silats, sus l'accés de Baqueira a Beret. A la vegada, demana que se pot forçar a la Generalitat que intervengui. Era alta i tant el refugi de la Restanca, ara sembla que en la redacció del projecte, se va d'obrir aquest estiu, no se va d'obrir, però que hi ha el recorregut de gent que vol reservar i no saben què passarà. Era alta i sus Cafissa, que en principi ja hi ha acabat, se trairà la concessió de la gestió de la biomassa o que se va. Hi ha altra qüestió, és coto, diguem, obres públiques. Hem hagut la intervenció de les arbres, que penso que calia, perquè ha canviat la imatge totalment. Segons sabem, hi ha sessió per usants del Ministeri del Consell, se va haver una intervenció més, perquè se va demanant. Aquí, en principi, hi havia un projecte d'un carrer o un pas, se va o no se va.
hi ha tema que ja ho he escrit, ja ho té plenc, sus campanes de la restauració, l'aplaiament d'aquelles campanes de l'església de Gessa, i també hi ha la necròpolis de Garós. Que la gent també la cara ho he intervenció aquí que la dignificada. I la darrera qüestió que li va passar la paraula al conseller Cisco, també ¿Creéis que se pot respondre primer a totes les preguntes? Després les que jo era... Sí, que la meva intervenció serà més explicativa. No, però podem que després responem. Sí. Vale. A veure, bueno, la intervenció, la pregunta va en sentit de sobre els informes de bombers de totes aquelles activitats que actualment han de veure un informe per dir de manera obligatòria per el que coneixem tots com a Departament de Bombers. Actualment, bueno, des de tots temes, informes de bombers han anat des del Departament d'Interior de Lleida. Crec que funcionaven bastant bé. Des de, no sabem per què, des de 3 anys s'ha deixat l'informe de bombers per part del Departament d'Interior de Lleida i en teoria s'haurien des del Consell General d'Aran. Digui per què s'haurien en teoria des del Consell General d'Aran, perquè tu cada cop que se tramite un informe del Departament d'Interior de la Generalitat, la contesta textual del Departament d'Interior i caldrà que remeteu la sol·licitud al Consell General d'Aran, que exerceix la competència de gestió dels serveis d'emergència i protecció civil, que inclou la planificació, l'execució de mesures relatives a les emergències, transport sanitari, rescats de muntanya, protecció civil, els serveis de prevenció i extinció d'incendis i col·laboració i coordinació amb els serveis que depenen dels ajuntaments. Simplement que creiem que això és una qüestió que s'hauria d'aclarar, principalment perquè el tema de prevenció d'incendis és un tema bastant important perquè implica la seguretat de les persones. Actualment, quan se demana un informe de qualsevol de les activitats que són englobades en la llei 3/2010, contemplades en aquest annex que han l'obligació d'haver control de protecció d'incendis, la contesta automàtica del Departament d'Interior ja gasta, la contesta automàtica del Consell General del Departament de Bombers, clar, no hi cap, zero, ja dic, és la tramitació per ACAT, simplement pot passar un any, 2 anys, no contesten, a la vegada s'està traslladant tant als ajuntaments com als particulars és responsabilitat de contractar a OCA. Aquesta OCA en els seus informes ja normalment marquen un text que diuen que són informes no vinculant. La competència evident que hi ha dels ajuntaments, però en el mateix article 7 de la mateixa llei ja ha dit excepte totes aquelles activitats que han obligació d'haver informe per part del Departament de Bombers, que sigui de Consell o de la Generalitat. La proposta nostra, cregui, no se tracta de dir si està ben net o si està no ben net, i que creiem que s'hauria de declarar al final quina és la competència, si ja hem mantingut entre administracions. I altra proposta seria, potser serà el Consell, però que sigui, no havem infraestructura tècnica de poder informar o dar suport, si se podria arribar a tenir un acord tant del mateix Departament d'Interior de la Generalitat que hagin anat aquests informes, mentre hi ha la transició, però crec que caldria de guardar una solució, pensant que és un tema bastant important. A més, quan parles tant empreses de d'hora que han de veure aquest informe, no que entenen per què no els informes bombers des de Lleida o des de Badà. Simplement també se podem cercar una solució de veure com se pot articular tot això. Gràcies. Molt bé. ¿Alguna qüestió més? Sí? Bien, Lucas, li responi, vam a seguir orde i li responi. Respecte a l'inventari de camins, no sabia exactament a quin inventari, a quin ajut se referís. No hi ha un ajut del Consell General d'Aran. No, de la Generalitat. De la Generalitat.
El que hi ha, en tot cas, si li vull passar la paraula al conseller Boya, que també al conseller Bruna, que gestionen les AE, però en tot cas són el Consell el que participa i d'un ajut del Departament de Territori, el Pla de Camins, que en augment se repartís amb els són, me sembla, actors de 300.000 euros, que cada any se repartís al long de tots els pobles de la Val d'Aran per actuació la Consell. Però si hi hagués l'ajut a què se referís. I ja ho té. I que si no m'ho més de detall, en tot cas, hi ha un ajut de la Generalitat i un ajut de la Generalitat, per tant, són els ajuntaments els que s'hi han d'entendria que s'hi han d'adherir. Però en tot cas, si ens donen el detall de l'ajut, també podem també averiguar quins tràmits s'han de seguir. Respecte de la C28, entram en qui ha veret, sí, anem conscients per escrit que ens consta no ha entrat a res en el Consell General d'Aran, tot ha estat via aïllats socials. És cert, però és cert també que era jo a carretera, que no venc d'ara, saben vostès el treball que se porta darrere de la C28, no són que en qui ha va caure, sinó aquest tram, per tant, la gent de la taula de mobilitat, que ara s'ha de tornar a reactivar pendent aquestes setmanes, hi ha les qüestions que també traslladarem a la Generalitat, perquè també vull insistir, perquè penso que hi ha força desinformació al respecte, que jo a carretera dependenta de la Generalitat, que el Consell no hi ha competències en aquest sentit. I per tant, també ara m'arribar a aquesta qüestió. Respecte al tema de Restanca, en aquest cas li passaria la paraula al conseller Cabero, que a través del Departament d'Esports gestiona les TEAs. Bé, bon dia, força gràcies. Magnífica síndica, magnífiques conselleres i consellers. Com ben vostès saben, és ja un temps que tutelilat de refugis repenja ara en el Departament d'Esports del Consell General d'Aran. Voleria també un senyal de context. El Consell General d'Aran té temps que treballa, que ha treballat. Voleria dir que profundament en la mesura en marxa de la situació de tutelilat. No és que parlem de refugis, no parli de tutelilat de refugis que són propietat del Consell General d'Aran i que són patrimoni de la Val d'Aran. Almenys vedem des de la Conselleria d'Esports, multiviatges m'han sentit parlar de la muntanya com a la millor instal·lació esportiva que vam en la Val d'Aran, i ataquem des del Departament no de Mitsueny cap a la muntanya, cap a aquests refugis que tanta gent hospeden al long de tot Aran. Nosaltres havíem ara de barrar un temps en què havíem realitzat dues cites, dues fitxes tècniques de cada un dels refugis, un treball que creiem que era imprescindible de saber primer la situació en la que ens trobàvem cada refugi, detectar quines són les mancances i quines són les bessuns de cada refugi i, sobretot, saber també cap a on hem d'anar, tenir instal·lacions que siguin més segures, més eficients i més sostenibles. A partir d'aquí, si volen, entrem en refugi de Restanca, com ben saben vostès, també portem temps traient petites licitacions perquè aquesta ítem us havia de forma evident ja que hi havia les mancances de seguretat en què el Departament d'Esports, lògicament, no estava disposat a treure aquesta nova licitació sense haver pariat aquella part vermella de seguretat, aquella mancança de seguretat que nosaltres creiem que era obligatori dar-li responsabilitat a la dia antes de tornar a treure a licitació. Per motius de seguretat, sobretot en tema de lloguer i de neu, traguérem a licitació el refugi de Restanca, el mes de març i abril, a tal que en quan acabi era temporada d'esquí de muntanya, per això hem dat en quan era temporada d'esquí i més curta, el mes d'abril tots estem i punta esquí de muntanya, creiem que era convenient que el refugi sigués obert a garantir responses com poden estar de seguretat als usatgers que no és de la muntanya. Ara bé, en quan acabi el mes d'abril, se començaran les obres, vull dir que el dia 8 acaba aquest praç d'exposició de les obres d'aquesta millora que s'ha de Restanca.
de cap desencusen no sabi dir-los la quantitat econòmica que se tractarà obra, però ja hi ha en projecte. Les ballaré aquella informació en quan puga. A la veta la intenció és en mes de maig, juny, començar aquestes obres. En viatges han començat aquestes obres. Conviu les dues licitacions. Les obres era licitació d'arrendament, que tornarà serà molt semblant a la darrera que érem en Colomers, que si no m'enganyo és un 8 anys més 8 de pròrroga. A la vez la intenció ell ha arribat a mes de juny, mitjans de juny, en aquell nou arrendatari poder daurir el refugi de Restanca. Són obres que, com a digui, són obligatòries no sabem enguany com acabarà la tensada de neu, no sabem tampoc si podran començar a treballar el mes de maig, més sí que és veritat que són obres que s'han de realitzar. Com a digui, nosaltres hem disposat a elles, s'ajaram de complir amb tot i es placi, que puguen conviure aquestes obres a la nova licitació. Més sí que és veritat que hi ha un refugi que el cal actualitzar, hi ha qüestió de seguretat, no hi ha qüestió d'estètica, podríem dir, a la vegada nosaltres s'ajaram d'arribar a tot, que a principis de la tensada forta d'Eusteu puguen estar aquestes obres en nou arrendatari en ple funcionament. Força gràcies. Gràcies, conseller. Te respone ara qüestions sus el encastre de Cafisa, en el sens de passaria la paraula al conseller Moya. Gràcies, magnífica síndica, magnífiques conselleres, consellers. Tema Cafisa. Estem en aquest moment a la demora que ens entrega l'obra. Sabem que les obres són acabades, s'està en el tema de la certificació final d'obra. Això és un tema propi de la Diputació. Ara nosaltres estem a la demora que se'ns és que entrega d'aquesta obra. Mentrestant, estem premanint a veure com començar a matar l'ajuda. Ara just que ja ho hem en aquests moments aquí. Avui una demanda d'estera important, sabem que hi ha manca d'estera, i veurem si podem iniciar amb una sèrie de contracte menú, de començar a esterar i començar d'això, mentre premanim la licitació, i la intenció serà en els pròxims mesos veure com traiem a licitació l'espai. Gràcies, conseller. Ara te respondré la qüestió sobre l'edifici del Mòpol i passaré la paraula al conseller Sala. Ben, bon dia, consellers i conselleres. En referència a la seva pregunta, també t'ensenyau en context de la situació, com ben saben, sobretot d'aquells que ens escolten, aquest és un edifici que és de l'Estat, que hem artenyut, encara no hem en fase, portam qualque mes treballant en un expedient de mutació de manial, entre aquells que ens escolten, el que ven a el que hem treballat és que l'Estat ens cedís que aquest edifici pendent 75 anys al propi Consell General d'Aran, sense canviar l'ús. Jo així el que vull dir és que el que pretenem, en referència a la seva pregunta, quina era la intervenció, com ben saben, ha explicat a les sindicades a través de la innovació. Crearem en son dia el Hub EPIC, on a dia d'avui se'ns ha quedat petit aquest espai de coworking. Per tant, la intenció és ampliar en aquest edifici tot el que ve amb la innovació en país, perquè això ens porta de la mà a retirar el talent, a diversificar l'economia, que és el que portem treballant pendent aquests darrers 3 anys. I al final també aquí hi volem plaçar, que segurament n'heu sentit parlar, la factoria de continguts audiovisuals en aranès. Nosaltres també apostam per la llengua i cau carrer important i aquest espai ha d'estar perfecte per se pugui desenvolupar. L'edifici, com vostè també ha demanat, en fase de redacció de projecte. Nosaltres vam apostar
molt clarament per a transició energètica, i a dir d'apostar per les energies renovables. Aquí hi vam a treballar també amb diferents tipus, com a pot ser la geotèrmia o també l'estera. Pensam que també va ajudar a millorar la imatge estètica del centre de Viella, que també treballarem conjuntament amb el propi Ajuntament. I aquí és el punt en què ens trobam. Fins finals en acabar, pensi que hi ha un espai que hi de besuny, que avui era man d'oberta per part de l'Estat molt important, i a tau podrem gaudir pendent 75 anys d'aquest edifici entre les futures generacions que venen a darrere. Gràcies. Gràcies, conseller. Ens ha acabat amb les darreres qüestions respecte a les campanes de gesta i de les que els tràmits ja són en marxa. I, per tant, aquí hi ha com a dues fases. Hi ha aquella de la restauració de les pròpies campanes, que haurà son procés, i l'altra és tot el procés de renaudiment de l'anclatge en el propi campanar. Per això que ens diuen des dels servicis de patrimoni se calculen uns mesos de treball entre que siguin presti, però el tràmit ja en marxa. I respecte a la necròpolis de Garós, de l'AGE mateix presentàvem a la gent de Garós el brolum de lo que pretén ser l'adequació d'aquest espai que porta un atur de 15 anys sense cap tipus d'adequació. Per tant, ja hi ha part purament d'intervenció museogràfica entre dignificar l'espai i l'explicable, que se pugui comprendre que hi ha pros. Ha arribat també a un acord amb els propietaris de les finques privades que hi ha atur a poder assolir el mur i demés. I també t'ha senyalitzat tot el camí. És cert també que els veïns ens han de notar que aquesta seria la intervenció que iniciaríem, però que l'estat del camí que hi accedís, que és un moment que se comença a acatar per dir-los, i per tant aquí, paral·lelament a aquesta intervenció exclusivament a la necròpolis, també estudiaran quines mesures de seguretat se poden injectar. I respecte als informes de ECAs, el conseller demanava que tot són eix de traspàs de la Generalitat al Consell General d'Aran. Com vostè sap, se treballa en 2018, a primers de 2019, en què s'arriba a aquest acord institucional de traspàs, que en els àmbits especialment de prevenció d'incendis, escandiment de huecs, rescat de muntanya i transport sanitari demora prou clar, però que ara es defineix els àmbits de prevenció, seguretat i protecció civil. Per tant, en aquest moment ja s'hauria d'haver pogut definir què era competència de cada un en aquest sentit. Ja però no sé. A la Beta Condà d'aquí, certament, ens comencem a trobar un parell d'anys amb el besoll que en la Val d'Aran, exactament com a ser en la resta de Catalunya, aquells informes que ara en els ECAs s'haguessin de poder des de l'airau de pompiers d'emergències. El problema ha estat que ens hem trobat amb un huec competencial que ja res hauria definit prèviament i atdelat també amb la manca de personal de poder què. Ara ja les puc dir que aquest personal m'ha informat i ja poden emetre aquells informes i que, per tant, la voluntat d'ell, augments d'inici, aquests són informes relativament complexes, com a vostè ben dit, per a qüestió de les responsabilitats, però que també és cert, compartisc amb vostè, que no era just que en la Val d'Aran, tant les administracions com els propietaris haguessin d'acudir a l'UAECA, que tot no està vinculant a un informe vàlid completament, exactament igual que pot emetre l'administració. Per tant, veurem que en breu aquesta situació sigui ja solucionada al 100%. Com li digui, a qualitat tot us passi que s'haurien d'haver pogut fer en el mateix 2019, en què 23, que quan definitivament se traspassés directament al Consell, però que la voluntat d'ell, jo penso que tampoc volia enganyar-les perquè parli de memòria, però si no se n'ha ja fet un dels informes des dels propis pompiers, poc falta per poder ja començar a emetre. I penso que en què així hauríem respost a totes les seves qüestions. Moltes gràcies.
Molt bé, no que si no hi ha cap més qüestió, daríem per finalitzada la sessió. Gràcies.